Altres opcions d'administració i blocs d'informació del curs. Des de la icona de l'engranatge trobem més opcions possibles. Podríem anar a la configuració del llibre de qualificacions del curs per a indicar com volem que s'agreguen totes les qualificacions de les activitats per a donar una nota final del curs. Des de l'engranatge també podríem crear una còpia de seguretat, que podria ser una còpia completa amb tots els recursos i activitats del curs i amb totes les dades d'usuari, o sense dades d'usuari. Les dades d'usuari impliquen els participants, tota la producció que hagin fet al curs i les seues qualificacions. La Llei Orgànica de Protecció de Dades estableix els criteris que hauríeu de seguir per tal de fer una custòdia d'aquestes dades de caràcter personal. Per aquest motiu vos recomanem que si feu una còpia de seguretat no inclogueu les dades d'usuari, ni tan sols anonimitzades, donat que l'UCI ja crea una còpia de seguretat periòdica amb dades d'usuari per si per alguna circumstància calguera recuperar una versió anterior del curs. La còpia de seguretat es crea en un fitxer comprimit MBZ, que no pot ser obert directament al vostre ordinador, sinó que només pot restaurar-se en un curs dins d'un servidor Moodle. Si feu una còpia de seguretat, recordeu-vos de baixar la còpia al vostre ordinador. L'opció Restaura permet recuperar una còpia de seguretat creada prèviament. L'opció Importa fa una còpia de seguretat d'un curs i la restaura en un altre curs en un únic pas. És molt pràctica quan l'any passat vau donar una assignatura i enguany donareu la mateixa i voleu treballar amb una estructura de curs similar, aprofitant els recursos i activitats de l'any anterior. La paperera de reciclatge només vos apareixerà si heu eliminat algun recurs o activitat en la darrera setmana, per a poder recuperar-lo. En l'enllaç Gestiona aquest curs des de l'assistent podreu afegir a participants al vostre curs. Una altra opció molt emprada està accessible des de dalt a l'esquerra, en la icona de les 3 ratlles, que es desplega el bloc de navegació del curs. Així podríem consultar el llistat de participants del curs. Aquest curs té pocs participants, però pot haver-hi cursos molt nombrosos, fins i tot de centenars de persones. Per això és pràctic utilitzar els diferents filtres. Per exemple, si estem buscant a una persona que es diu Sara, podríem fer ús de l'abecedari del nom i punxar sobre la inicial per trobar-la més fàcilment. Bé, tornem al curs. I fixem-nos ara en els blocs laterals. Per exemple, en el d'enllaços UCI, que ja havíem comentat i és molt important, per això sortirà dalt en tots els cursos. Tenim el bloc d'activitats, on apareixerà un enllaç que recopilarà totes les activitats del mateix tipus que haguem creat ja en el curs. Per exemple, si entrem en fòrums, veurem tots els fòrums del curs. El bloc de cerca als fòrums ens permet buscar per paraula clau. Si recordem que una persona havia parlat d'un determinat tema en un dels fòrums, però no recordem on va ser, escrivim la paraula o paraules clau i ens mostrarà totes les coincidències als fòrums. El bloc dels darrers anuncis està connectat amb el fòrum d'avisos i notícies, o panell d'anuncis. Mostrarà l'enllaç a l'últim anunci. Després tenim el calendari i el bloc d'esdeveniments propers. Si hem incorporat al curs activitats amb data de venciment, aquesta data sortirà assenyalada en el calendari i si està aproximant el temps, també en el bloc d'esdeveniments propers. Per últim, el bloc d'activitat recent també és molt interessant perquè mostrarà els enllaços a tots els recursos o activitats que hagin tingut novetats des de la darrera vegada que ens vam identificar al curs. Podem veure els enllaços a nous missatges als fòrums, de noves entrades en un diàleg o en un glossari, i l'alumnat podrà veure quan afegiu un nou recurs o activitat. Aquests són només alguns blocs. Podem activar l'edició per afegir-ne uns altres o llevar-ne algun. Desplegaríem el bloc de navegació i al final tindríem l'opció per afegir un altre bloc. Triaríem el que ens interessa i s'afegiria en la columna de la dreta. Si volguérem eliminar algun bloc, punxaríem en la icona de l'engranatge d'aquest bloc i el suprimiríem.